En Jordi Chueca és, des de finals de gener, el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Substitueix Josep Casajoana, que ha estat al capdavant de l'entitat els últims 3 anys. Volem saber quins reptes s'ha marcat el nou president per aquesta nova etapa dels Amics de les Arts. Avui, doncs, parlem amb Jordi Chueca. Hola Jordi, què tal? Com Hola, estem? Què tal? Molt bé. D'entrada, deixa'm felicitar-te per aquest nou càrrec, per aquesta nova responsabilitat, tot i que responsabilitat comporta responsabilitat, feina. Justament això. Jordi, en principi has estat escollit per un mandat de 2 anys, al capdavant dels Amics de les Arts. Quins reptes o quins objectius t'has fixat com que sí o sí vols arribar a assolir? Home, això de quins reptes? Molts, la veritat és que molts, perquè no la nostra entitat, sinó totes les entitats, tenim dificultats en aquests moments, tant de participació com de saber una mica oferir a la gent allò que volen, no? Estem en una societat molt canviant i, per tant, molts dels reptes a vegades els has d'anar vivint dia a dia, no? Està clar que hi ha una línia que volem engegar, que és la d'intentar ampliar la massa social. En algun lloc he dit, home, a base de trobar joves, no tant, la massa social, ho vull diferenciar en 2 aspectes, un és l'aspecte econòmic, que són entitats que costa mantenir-les econòmicament, l'altre és que hi hagi un relleu generacional, no? Que aquest es pot fer en persones joves de 40-50 anys, és a dir, hi ha gent que els propers 15 anys tingui una persistència a l'entitat, ja n'hi hauria prou, no? Aquest seria el repte principal, és a dir, oferir a la ciutat allò que vol, oferir als associats per descomptat allò que volen, però també ampliar aquesta massa social. Potser no tant fent només socis, sinó que vol dir potser fent més partícips a la gent del que fa Amics de les Arts, no? Que és una entitat que ho ha fet sempre, que està oberta a la ciutat, que ha promocionat del jazz a la música coral, a la pintura, a diferents aspectes, ara en aquests moments també a la literatura i en el pensament, no? I per tant és una entitat molt oberta en moltes de les diferents arts visuals, escrites i escèniques, però sobretot obrint-se en aquesta nova demanda que realment costa molt d'entrar-hi, que és aquest input que tenim de què passa amb les xarxes socials, què passa amb aquest món que ens passa al voltant nostre tan de pressa, no? I clar, al costat d'un pintor amb un quadre, doncs això a vegades costa una mica més, dic el cas del pintor com un exemple, no? Parlaves dels joves, perquè el jovent és un públic, m'imagino que difícil d'arribar, de fet, altres persones que han vingut aquí al programa tenen el mateix problema, altres entitats culturals, el Centre Excursionista també. El jovent no es vol casar amb ningú. Avui en dia amb internet i tot, bueno, és com que ara piquen d'aquí, ara piquen d'allà, però aquest compromís que hi havia abans, de que un era soci, ho passava a ser el pare, el fill, això una mica s'ha perdut. Com creieu que podeu treure el jovent? Ho haurem de veure. Potser haurem de reivindicar un posicionament de les entitats culturals i esportives i lúdiques, en aquest cas, en aquesta nova societat, en aquest nou paradigma de la societat, no? Et dic reivindicar en el següent sentit, dius el centre excursionista, avui en diu un jove pel telèfon mòbil de forma totalment legal, té els plànols, les excursions, ho té tot. Per tant, ja no cal anar als amics a que t'acompanyi una persona a ensenyar-te un itinerari perquè el tens en el teu GPS, a més el GPS avui en dia és el telèfon que costa menys de 100 euros, no? Això és un paradigma nou que ve, que haurem de veure què se n'ha de fer d'això. És a dir, si tot ha de dependre de grans multinacionals, algunes radicades fora del país, fora d'Europa fins i tot, potser ens hem de plantejar moltes coses, no? És parlar potser molt de futur, però sí que és cert que potser un dia haurem de plantejar-nos què hem de fer amb això o contra això. Hi ha hagut opcions en el món d'algunes arts, no? De la música, doncs, de que hi hagi aquesta situació de l'ESGAE demanant els drets d'autor respecte a l'ús de certes noves tecnologies que afecten a la venda de discos d'una forma claríssima, no? Per tant, potser cap aquí haurem d'anar un dia, a veure com pressionem aquests grans lobbies que ofereixen cultura, ja dic, insisteixo, legal, per tota la població d'una forma molt assequible, o ens haurem de readaptar i reinventar, i per tant potser haurem de ser nosaltres que haurem d'anar cap als lobbies, no? Perquè el perfil de soci dels Amics de les Arts d'avui en dia, quin és? Ha anat baixant el nombre de socis? La mitjana d'edat també pel seu cantó va pujant? La mitjana d'edat ha pujat molt,
i el perfil de soci, en aquests moments estarem sobre els 60 anys aproximadament de promig, això vol dir que en són molts de 40-50 i molts de més amunt dels 60, hi ha molts pocs joves, això és una realitat, però no només a la nostra entitat, a totes les entitats, i en quant al nombre de socis n'hem perdut bastants, però per l'anàlisi que hem fet de la gent que hem anat perdent pel camí, hem de ser molt conscients que hi ha una crisi molt forta en el país, que encara hi és, que la gent, 11 euros al mes o 12 que paguem els socis, 7 em sembla els joves, són molts diners, i per tant, la gent que ha d'escollir preferències en la seva línia de com viu, no? Com deixes, com ell inverteix aquests diners pocs que pot tenir la gent. No? Per això et deia abans, no és només un tema econòmic que l'és, perquè per descomptat que tenim problemes per mantenir un equilibri, però és més captar una massa que estigui al darrere. No és tan cíclic el fet de ser pocs socis, no molts socis, però sí que és cert que és una entitat que sempre té una massa social, et diria, relativament elevada d'edat. En canvi, hem participat molt joves, quan hem sigut joves, però potser d'una forma molt menys directa. No? De fet, jo en soc un exemple, ho he dit sempre, jo soc soci dels Amics de les Arts fa pocs anys, però en canvi fa 45 anys que participo dels Amics de les Arts. No? He anat de jove a amagar-me dalt per parlar de política, o he anat a fer teatre per col·laborar amb el grup de teatre al seu moment. No? Això és una realitat que ha passat, que no vol dir que no hagin de tenir socis joves, eh? Però sobretot hem d'oferir allò que el jovent pugui buscar en el nostre local. I aquí és on hem de buscar la nostra línia de treball, allò que no ofereixi ningú més o allò que oferim un cert valor afegit que potser ningú més pot afegir. La teva entrada als Amics de les Arts, doncs, ve pel teatre? Parlem de la primera època, de quan vas ser, no. ser membre fa temps. Com, no. Quin és el teu vincle amb l'art, en aquest cas? No, és divers, perquè jo no tinc cap vincle amb res dels Amics de les Arts. Jo ho he dit sempre i, de fet, vam fer una jornada de reflexió fa un any i mig en els socis, una jornada oberta, per debatre el futur de l'entitat. Jo deia, escolta, jo soc soci per amor a l'art. I és certament, jo va arribar un moment en què vaig veure que podia pagar una quota sense més. De fet, jo fins que no vaig entrar a la Junta fa 2 anys com a comptador, en el primer càrrec que vaig tenir a la Junta, no havia passat mai del lavabo del primer pis dels Amics de les Arts i no coneixia l'entitat. És una expressió per explicar què en coneixia. No? Clar que havia anat a teatre doncs, cada any per desembre i vas, com molta gent, molts ciutadans de la ciutat que venen a l'estrena del teatre i en canvi no en són socis, o clar que havia anat al jazz moltes vegades i al jazz cava, a algun concert, no? Però no era soci partícip de cap vocalia, no em beneficiava del fet de ser soci doncs, per fer pintura en un pis, a dalt al pis o per fer cursos de literatura, no, era soci per amor a l'art. Però no és cap mèrit, perquè això de la massa social actual, potser 3/4 dels socis no participen directament de l'entitat, són sustentadors de la cultura. No? Tenim socis que fa anys que no apareixen. Cada vegada és cert que, per la diferència que parlàvem abans també, no, de veure el món de la cultura, d'aquesta facilitat d'accedir a la cultura que abans no hi havia, doncs cada vegada tenim menys socis d'aquells d'abans, que potser si tot, en teníem, i en tenim algun encara, que patrocinaven un pintor o patrocinaven un escriptor. Hem tingut socis que, no sé, doncs tenim el cas d'encara el Jaume Canyamines, president de l'entitat, que va propiciar que Agustí Bartra i Anna Murià estiguessin a Terrassa i els hi va pagar més que la vivenda. És a dir, això era una particularitat que en els Amics es donava molt. Una militància mateix cultural, no? Que això avui en dia... Bé, el mecenatge cultural, això existia. Existeix ara, existeix un altre nivell. Hi ha micromecenatge, se'n fa. De fet, una sòcia del club de jazz, en aquest cas de la vocalia de jazz dels Amics, ha fet un disc i ara en farà un segon, que és la Maria Betriu, i l'ha fet gràcies a un micromecenatge. Per tant, no estem tan lluny d'allò, que en tot cas estem en un nou paradigma del mecenatge. No? I això ens porta això que et deia, ja, hem de veure com l'entitat, però no vull apuntar-m'ho a mi, perquè jo crec que som totes les entitats de la ciutat, ens adaptem a això. Abans comentaves que tu gairebé només coneixies el bar, que de fet és potser el que coneixem més tots, el bar i la sala d'exposicions, perquè està al mateix nivell i hem anat a veure alguna exposició o altra. Però com ho podeu fer per obrir l'entitat? Que justament en una entrevista aquí a Canal Terrassa per l'informatiu fa uns dies deies que volies obrir una mica l'entitat a la ciutat. Com fer que la gent conegui què hi ha allà dintre? Us heu plantejat obrir l'entitat, fer jornades de portes obertes, que la gent conegui ben bé tot el que es fa allà dins? Es poden fer diverses coses. Una és obrir-la d'una forma visual. És a dir, els Amics de les Arts disposa de l'edifici llogat a la família Onàndia, que és on hi ha el bar, però disposa d'un edifici propi de propietat dels socis de l'entitat
que és l'antic hotel peninsular, la planta primera, que és la sala d'actes on fem el teatre i on fem les representacions de música, i disposem d'un tercer edifici, que és el Cercle Garenc, la primera planta, també en ús exclusiu dels amics. Però és cert que quan tu baixes pel carrer Sant Pere i mires a l'esquerra, només just començar-lo, veus moltes finestres tancades. No? Mm. Això a vegades és perquè la dinàmica pròpia de l'entitat, perquè al matí no tenim activitat, no hi ha la secretaria oberta per temes molt administratius, l'entitat ha portat que això no estigui obert. Doncs, potser és una qüestió a vegades visual, però potser ajudaria que aquestes finestres estiguessin obertes i il·luminades per darrere, perquè es veiés que hi passa alguna cosa, que de fet hi passa portes endintre, però no d'una forma visual. Una segona, obrir l'entitat a més gent, doncs, allò que et deia abans, com l'hem d'obrir? Doncs potser oferint més activitats en aquestes sales que et dic que no sempre estan obertes, no totes les hores estan obertes, i que potser això ens pot generar un sobrecost de gestió, però ens pot portar noves fonts de treball dintre l'entitat, no? Joves que vulguin assajar, activitats diferents que poden sortir en el món de la cultura i l'art. S'havien fet com festa del soci al carrer, no sé com li dic, això encara es fa? S'havia fet, algun any s'havia fet, no sé si encara ho... Es va fer fa 5 anys, es va començar a fer, es va parar fa 2 anys, i no sé si ho tornarem a fer. S'havia fet el que en dèiem la jornada de germanor, la diada de germanor, que també ho feia al centre excursionista, per exemple, no? Ho fèiem al Port Ventalló. Podríeu fer compartir la paella i tot, no? Sí, exacte. Fèiem una paella que era compartida, cada vocalia feia una representació de les seves habilitats, però això, en el fons, requereix d'un compromís que a vegades els associats tampoc els podem demanar molt més del que fan durant l'any, no? Per tant, és un tema que s'ha posat sobre la taula a la nova Junta, però que veurem si el portem a terme o no al final. Abans has comentat el local, sense entrar en polèmiques, les pintures de la façana del carrer Sant Pere, això ho tornarem a veure, una façana simbòlica que representi una mica l'art, això pot ser que ho tornem a veure? Crec que no, perquè si s'ha perdut, s'ha perdut, no? És a dir... Bueno, aquella una altra, no té per què ser aquella mateix. Bé, no ho sé, tampoc sé si... Ens va doldre molt a tots els socis que es perdés la façana, i més de la forma que s'ha perdre, però tampoc penso que cal mirar enrere i que s'ha de fer mirar endavant, no? De fet, fer un holograma a la façana, avui en dia sé que és tècnicament molt fàcil i no es costaria gaire de tornar a reproduir amb una projecció, no? I no des de l'edifici, sinó des d'una altra banda. Per tant, no és un problema el fet d'haver perdut. Home, sap greu perquè era una obra d'art, a més, era de Pere Alavedra el projecte, o sigui, el disseny del dibuix, però es va pintar amb la col·laboració de tots els socis de l'entitat, no? I una mica és com perdre allò que tots els socis van fer en un cert moment, però no hem d'oblidar que en aquell cas d'aquella façana estem de lloguer i que el propietari té els seus drets sobre la façana i, per tant, hem d'equilibrar el que el propietari vol amb les nostres necessitats. Jordi, els Amics de les Arts, avui em sembla que 7 seccions, són la de jazz, el Cineclub, el Cor Montserrat, el grup de teatre, el grup literari Mirall de Glaç, el grup d'artistes plàstics i visuals i el laboratori creatiu. De totes aquestes, totes funcionen igual? Una funciona millor que l'altra? No, totes, en el seu nivell, totes funcionen igual. Jo diria perquè els pintors siguin... potser som majoria en la massa social, en canvi usuaris de l'espai en som menys. El teatre, perquè el veiem només en una actuació 2-3 l'any, depenent de l'època, i en canvi el jazz, podria dir, home, és la més activa, perquè doncs, des del dijous fins al diumenge o fins al dissabte cada dia en coses la jazzcava, no? Podries tenir aquesta percepció i potser la transcendència que ha tingut els últims anys, com a mínim aquests últims, el 35 al festival, però també molts anys anteriors, des que teníem la cava en el carrer Sant Quirze, la transcendència del jazzcava sembla que hagi sigut a la vocalia jazz més que les altres. Jo penso que no, cadascú en el seu nivell, perquè hi ha coses que sempre seran minoritàries. La poesia, per desgràcia, sempre serà minoritària. No podem pretendre que una vocalia de literatura, una vocalia que es dediqui a la poesia, aconsegueixi doncs, omplir el Parc de Vallparadís amb una sessió de poesia amb 35.000 persones, com sí que fa el jazz. Per tant, això cada cosa s'ha de posar en el seu context. Jo crec que és una entitat que la suma d'aquestes diferents diversitats de les diferents vocalies, algunes, ja dic, amb una incidència molt petita de l'entitat, però que hi han de ser. El Cineclub, doncs que també té, que no l'ha citat, i en canvi és una de les vocalies que té gent, però que té una gent molt limitada el que hem de fer, però és que si no hi ha un Cineclub a Terrassa, qui ho portarà, no? I per tant, això també sempre ha caracteritzat una mica els Amics de les Arts. Jo sempre dic, amb què tens relació amb la cultura, home? Jo a la cultura hi vaig entrar de jove perquè els pares em van portar això als escoltes i vaig conèixer un món diferent a la dictadura que hi havia en aquell moment de Franco,
però vaig entrar als Misses Arts fent els pastorets transgressors, que als anys 70, a finals dels 70, fer uns pastorets amb biquinis i amb cancans era un insuló poder establert, així de clar. No? I això només ho podia fer, i només ho va fer als Misses Arts. És aquest punt que els Misses Arts té, que no el pot perdre, que l'ha de mantenir, aquest punt reivindicatiu, diferent, que això no vol dir ser snob, eh? És el fet d'una entitat on realment tu pots posar en dubte moltes coses de les que estan establertes com a normals. Ah, Jordi, has comentat el Cine Club, deixa'm comentar que tenim el Cesc Morera, que el tenim aquí de càmera, que és un membre superactiu del Cine Club. Jordi, el fet de que hi hagi aquestes 7 seccions van una mica soles, no? S'autogestionen una mica soles. La funció, en aquest cas, de la Junta dels Amics de les Arts, entra algun cop en contradicció amb elles? Ha de coordinar l'activitat de totes elles? Una mica com us coordineu seccions amb junta gran, si ho podem dir així? Mira, jo, una de les coses que em va fer dubtar molt d'acceptar el càrrec de president, perquè en el fons és acceptar, tot i que m'he presentat en una assemblea, en el fons sabeu que s'intenta que els relleus siguin doncs, acordats, pausats, mica en mica, no? Per això se renoven cada 2 anys 2 càrrecs diferents de la Junta. Doncs un dels factors que m'ha fet pensar és aquest de dir no hi deu haver tanta feina als Amics de les Arts fent de president. I us asseguro que ho porto 3 setmanes i jo crec que cap tarda he pogut estar a casa tranquil·lament o cap vespre he pogut estar a casa, perquè a part que treballo moltes hores, després em dedico els vespres als Amics de les Arts. No? Et diria que les vocalies van molt soles, però s'han de coordinar, s'han de posar en boga. Estem fent projectes nous, abans de preguntar les coses que estem intentant tirar endavant. No volem que la sala d'actes torni a tenir una certa rellevància a la ciutat, que hi passin coses interessants en totes les arts diferents, les visuals i les decoratives i les artístiques i el grup de teatre. I per tant això vol dir coordinar aquestes vocalies que tu menciones perquè es posin d'acord, i per tant és posar d'acord uns pintors amb uns cantaires, amb uns teatrers i amb un que fa literatura, per tant això no és senzill. No? Aquesta és la nostra funció bàsicament, i després per descomptat vetllar per la subsistència econòmica de l'entitat i coordinar, sobretot és coordinar això, i sincerament jo no sé les altres entitats, però segur que Amics de les Arts de moment allò que jo em pensava no és així, no es pot portar sola i des de casa. Escolta, tenim jazz, tenim cinema, tenim teatre, tenim coral, tenim poesia. Les noves tecnologies, que també són art, també és una manifestació de l'art, heu contemplat mai o s'ha plantejat mai que tenir una vocalia de noves tecnologies o acostar l'art, el nou art, als Amics de les Arts? Mira, no fa molt ens passava la vicepresidenta primera, que també és nova en el càrrec, la Montse Martínez, ens passava un document del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona en aquest sentit, no? I per què no l'art el podem fer cibernètic, però no podem obrir debats via pàgina web, via internet. Sense tenir aquest document, havíem encarregat, de fet, una de les primeres coses que vam fer, resultat escollits a la nova junta i parlar-ho, és plantejar-nos de replantejar la pàgina web un altre cop de l'entitat, un altre cop dir perquè l'antiga és feta per la presidenta de 2 mandats, l'Adela Ferrer, que va muntar la pàgina web actual, i en aquesta evolució que diem tan ràpida, doncs potser la pàgina web fa la seva funció però ha quedat una mica obsoleta. Per exemple, a la nostra pàgina web no hi pots comprar entrades per venir a les nostres activitats. A la nostra pàgina web no et pots fer soci directament, simplement donant el número de la teva targeta de crèdit. Hi ha una sèrie de coses que les hem de renovar. I a la vegada, crear aquests fòrums de debat que ens poden portar a per què no parlar d'art. Però és cert que si tu mires no només la web de l'entitat, sinó tots els blogs que hi ha al voltant d'ella, doncs el Laboratori Creatiu, per exemple, té un blog totalment interactiu que permanentment s'està actualitzant amb activitats que es fan i amb activitats futures. No? Una mica seria potser en aquest paraigües de la nostra web donar-hi cabuda a totes les vocalies, a tots aquests blogs que ja existeixen i que creen, com a la pròpia pàgina que té, per la seva magnitud, la vocalia ja és independent de la nostra com a entitat. No? Ja es Terrassa té una web que és lògic si cada setmana hi ha concerts, doncs, que funcioni autònom en aquest sentit. No? Però sí que ho hem pensat i per descomptat que hi volem arribar. El que passa és que també, et soc sincer, per l'edat de la majoria dels socis, per l'edat de la majoria dels de la Junta, atrapar aquestes tecnologies, per molta voluntat que hi posem i per molt que en sapiguem... És complicat. Necessitem que realment qui és usuari d'això entri a l'entitat, ja et dic, no en el sentit d'entrar com a soci, sinó entrar amb ímpetu i amb oferir o amb demandar allò que la societat demana, i els amics s'haurà d'adaptar, com s'ha adaptat sempre, ens ho hem d'adaptar.
Aquest any el Cor Montserrat, una de les vocalies, fa 50 anys, i l'any que ve, el 2017, els Amics de l'Arts farà els 90. Alguna celebració? Es preveu, previeu fer algun tipus d'acte, un cicle d'algú? Dels 90 de moment no n'hem parlat. Del Cor Montserrat sí, ja tenim, diria, el calendari pràcticament tancat. Hi ha la voluntat de fer una ofrena a la ciutat d'una sèrie d'arbres representatius del que són aquells arbres que es fan servir per construir els instruments musicals, també en honor als quatre cors que formen un cor de vocal, doncs, fer que siguin quatre arbres, no siguin ni cinc, ni tres, ni dos. Això està previst al llarg de l'any, s'ha de veure com i aquí més s'articula. El dia 8 de maig hi ha un gran concert en el qual convido tots els oients, perquè realment val la pena no perdre-se'l, perquè és la primera vegada que aquest concert es portarà a terme a Terrassa, és un concert important, el dia 8 de maig a l'Auditori Municipal, a la tarda. Serà l'acte de col·lenda, però Cor Montserrat ja havia i participarà, i esperem que durant molts anys, a la missa solemne de la Festa Major, doncs aquest any serà el cor que farà la missa cantada de Festa Major. Són una sèrie d'activitats, van començar amb un sopar d'ex-socis i d'ex-membres del Cor Montserrat, i que al llarg de l'any hi ha fent diferents activitats relacionades amb aquest 50è aniversari. Dius que pels 90 anys encara no heu pensat res, de fet encara queda un any, però sí que és cert que teniu 89 anys d'història, que això no us ho treu ningú. Els Amics de les Arts és una entitat sòlida de la ciutat, com podria ser l'Escena Excursionista o altres també. Quin paper creus que ha de jugar l'entitat en el dia a dia de la societat terrassenca? Aquest bagatge, aquesta història, us dona una certa responsabilitat, un cert compromís amb la ciutat de vetllar per la cultura de la ciutat i pel desenvolupar el bon portar de la ciutat? Teniu una responsabilitat afegida pel bagatge que porteu? Com a entitat històrica, sí, però això, el bagatge no et dona res. Si tu no fas res ara, no val dir que ets de fa 100 anys o fa 150. És a dir, si tu no portes res a la societat no et donarà res pel fet que siguis històric. No? Això té un pes. Els Amics de les Arts, per descomptat, aquests 90 anys, aquests 89 anys d'història, anem tenint pes, i som conscients que dels Amics han sortit doncs de gent que ha muntat l'Institut del Teatre de Terrassa, o a la primera legislatura la gran majoria de regidors eren socis dels Amics de les Arts. Alguna cosa deu voler dir que allò passés, però no passa ara. I per tant el paradigma ha canviat, això és cert. No? Per tant, mirar enrere està bé, però el que hem de fer és mirar endavant. I per tant, oferir a la ciutat allò que podem oferir i reivindicar el que creiem que hem de reivindicar. I tenim coses a reivindicar en el món de la cultura terrassenca, per descomptat. No? Amics de les Arts ha ajudat a fer moltes de les coses que s'estan fent avui en dia des de l'administració pública. I amb molt orgull i amb molt honor, no? Vull dir que l'Ajuntament de Terrassa faci 19 anys que fa un cicle de jazz a prop, no l'hagués fet si no fos pels Amics de les Arts, això és així de clar, no? Perquè Amics de les Arts és qui ha tibat del carro del jazz a la ciutat. No? Però això no ens donarà la glòria eterna. Per tant, nosaltres hem de seguir programant jazz de qualitat, hem de seguir programant exposicions de qualitat, sabent que tenim sales en competència directa, com les nostres, pagant els que hi van exposar, i com les nostres que no paguen. Per tant, aquí també tenim un debat obert ja fa temps, que l'estem plantejant, perquè avui en dia costa molt vendre art, també hem de ser conscients. Costa avui en dia, no sabem si tornarà a ser com abans. Per tant, ara podríem dir que això és culpa de la crisi, però ja ho veurem si és un problema de crisi, és un problema del paradigma aquest que dèiem abans, de que tu l'art, la cultura en general, la tens amb un telèfon que val menys de 100 euros, que deia abans, no? I per tant, pots tenir un concert de música extraordinari quan la gent de la meva generació, els que vam néixer als anys 50-60, o anaves al concert o no en tenies, perquè hi havia ni casets, bueno, hi havia discos de pedra encara, però o començant a haver-hi els de vinil, però és cert que per accedir a la cultura o hi anaves o no la tenies, i en canvi ara, per sort, perquè això vol dir que ens culturitzem més fàcilment i potser la gent s'educa en el món musical, per exemple, que és el que estàvem parlant ara, d'una forma molt més fàcil que fa 50 anys enrere. Però ens hem de readaptar, i això ens costarà, però ho hem de fer. Culturalment, Terrassa és una ciutat rica, no només per l'oferta, sinó també per la demanda. La gent busca cultura, comparéssim amb ciutats similars. Quin nivell està Terrassa culturalment? Jo no tinc capacitat per analitzar què els hi passa a les altres ciutats, t'ho dic sincerament, no, ni capacitat, perquè no me n'he preocupat, i em preocupa relativament poc, per descomptar que conec el món al voltant d'algunes de les arts, conec el Teatre Manresa, en el Cursal, i conec què passa a Sabadell amb l'òpera. Això no vull defugir de la pregunta com a tal, però no em preocupa excessivament. Terrassa sempre s'ha dit que és una ciutat amb molta cultura, de fet hi havia
un exalcalde que deia, no? N'hi ha uns que tenen un supermercat molt gran, nosaltres tenim l'església de Sant Pere, en aquell moment, no? Això és veritat, vull dir que és una realitat que hi és, i aquesta no la treu ningú, no? I el modernisme, doncs, no el tenen ciutats de molt a prop nostre, i per tant l'has d'anar a buscar més lluny, no? I de la mateixa magnitud que la nostra, fins a Reus no trobes res. Per tant, tenim un potencial com a ciutat excepcional, però com deia abans, com a nostra entitat, si tu no aquest potencial no el valoritzes i no l'actualitzes, no serveix de res. De fet, hem tingut molt modernisme a l'època de la dictadura Franco i el vam perdre molt perquè ni se li donava el valor i potser en aquell moment feina teníem a poder-ho defensar, no? Tot i que és conegut de tothom, que tenim el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, un edifici que el vam rescatar, i dic el vam perquè vam ser un moviment dels anys 70 amb el Franco encara viu, que va a través, molt sobretot de la intervenció d'arquitectes prestigiosos de la ciutat, aconseguir que allò no caigués, com el magatzem on ara hi ha la Fundació Tovella, és a dir, l'Arxiu Tovella, perdó. És a dir, hi ha una sèrie de coses que la ciutat ha activat, la massa social de la ciutat ha activat d'elles per fer el que és ara Terrassa. En el món de la cultura, i ara que tenim una gran oferta, tenim un institut del teatre, que no n'hi ha cap més, no el podíem anar a buscar a Barcelona, per tant és un potencial important que tenim, una sala Maria Plans fantàstica, per sort tenim un gran teatre principal restaurat i que pot donar una possibilitat important de presència del món teatral a la ciutat, que es havia perdut perquè no hi havia cap lloc on fer teatre bé, i això ho hem d'anar potenciant. I les entitats més petites, entre cometes, doncs nosaltres, el Casal de Sant Pere, el Social, aquests que fem, que anem fent, home, no volem morir. No, però ho dic així de clar, perquè tenim associacions similars a la nostra, entitats similars a la nostra, que s'han perdut pel camí. I clar, ningú vol que es mori, no? Però aquest moment és molt difícil. Bé, Jordi, ens indiquen que hem de marxar. Gràcies per ser aquí. No hem parlat del Festival de Jazz, que començarà d'aquí uns dies, però d'aquí 3 o 4 setmanes tindrem aquí asseguda la Susana Carmona, que ens dirà de tot del jazz. Jordi, gràcies, molt bona feina per aquests 2 anys en principi, ja veurem què passa després, i que vagi bé, ens veiem aviat. Gràcies a vosaltres. I amb vosaltres us retrobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa. Bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.